Hola, molt bona tarda. Els estudiants universitaris es podran titular si acrediten un domini de l'anglès equivalent al First Certificate. Ho va anunciar fa una setmana el conseller Andreu Mas-Colell, una mesura que ja apliquen algunes universitats com la UPC, però que també ha rebut moltes crítiques. L'analitzarem de seguida abans altres titulars al sumari. L'Ajuntament presenta un requeriment perquè l'Agència Catalana de l'Aigua faci el manteniment de les rieres. Si l'ACA no assumeix els costos dels treballs pendents, el consistori presentarà un contenciós administratiu. Terrassa s'ha quedat sense els centres de tecnificació de rugbi i de corfbol. El Consell Català de l'Esport no atorgarà les subvencions previstes fruit del context de retallades pressupostàries. La BCT es converteix en l'única biblioteca pública no universitària de Catalunya amb un fons dedicat a la cultura iber. Hi ha una cinquantena de llibres dedicats a aquesta civilització. L'exigència als estudiants de carreres de tenir un bon nivell d'anglès quan es llicenciïn ha estat rebuda de formes diferents. A la UPC, per exemple, ja fa temps que demanen als alumnes un bon nivell d'un altre idioma. Des de les escoles d'anglès com l'International House veuen la mesura com insuficient si no reforça l'estudi de l'idioma en l'etapa escolar prèvia a la universitat. El conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell, va proposar la setmana passada que els estudiants universitaris, per aconseguir la titulació, acreditin un domini de la llengua estrangera equivalent al First Certificate anglès o el que és el mateix en el marc europeu, un nivell B2. El cas és que ja hi ha universitats que demanen als alumnes un bon nivell de tercera llengua per obtenir el títol. La UPC, arran del Pla de Bolonya, té un sistema per garantir això. L'estudiant es graduarà sempre i quan hagi cursat assignatures a l'estranger, faci el projecte final de carrera en un altre idioma o aprovi un cert nombre de matèries que es donen en anglès. La proposta de la Generalitat obliga a reformular aquest sistema perquè s'introduirà un examen oficial que fins ara no hi era. Hem establert una sèrie de polítiques i hem intentat desenvolupar activitats per desenvolupar aquesta competència i ara sembla que tot aquest esforç serà per no res. De vegades el que trobem a faltar és una mica d'estabilitat amb els plantejaments. Des de la patronal es veu amb bons ulls les exigències d'una millor competència, no només en anglès, sinó també en altres llengües com l'alemany o el francès. Des del punt de vista empresarial, des de la patronal, creiem que és una bona iniciativa. Se'ns fa difícil pensar en un món globalitzat amb una mobilitat cada vegada més gran, que pugui haver-hi llicenciats sense el domini d'una tercera llengua o una quarta llengua. Per tant, des d'aquest punt de vista, està en coherència el que el mercat està demanant i el que demana el conseller creiem que és de tota lògica. El domini de l'anglès és una assignatura pendent en el sistema educatiu espanyol. Així ho veu Anne Bailey, directora de l'Escola d'Idiomes International House a Terrassa. Bailey considera que la proposta de la Generalitat no és suficient. Per ella, el nivell d'anglès òptim no s'ha d'aconseguir a la universitat, sinó que cal assolir-lo abans. Jo crec que hi ha d'haver algun ajut, algun reforç, perquè aquest jovent, que ja tenen moltes assignatures, que quan arribi a la universitat i volen seguir la seva licenciatura, que l'anglès no hagi de ser una cosa que han de seguir aprenent per poder demostrar aquest nivell. L'han de tenir l'anglès ja abans d'entrar a la universitat. Un informe recent de la Universitat Autònoma de Barcelona corrobora el dèficit dels joves en el domini d'una llengua estrangera. Tres quartes parts dels nous estudiants no arriben al nivell que s'exigirà per graduar-se. La consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, ha demanat als membres del Consell Escolar de Catalunya que evitin que les activitats reivindicatives trenquin el clima escolar de les aules. Rigau ha explicat que l'objectiu comú ha de ser que la crispació no es traslladi a les aules. Ha afegit que a les aules les classes s'han de preservar com a espai de convivència i aprenentatge. També ha recordat que en horari lectiu els infants han de ser a les aules. La consellera ho ha dit durant la reunió del plenari del Consell, en què ha exposat els criteris de l'oferta educativa a infantil, primària i secundària. La proposta inicial és que el curs escolar d'infantil i primària s'iniciï el 12 de setembre, mentre que el de secundària, cicles formatius grau mitjà i batxillerat, comencin el 16 de setembre. A tot això, la Plataforma Estatal per l'Escola Pública ha convocat una vaga general de docents, alumnes i pares a totes les etapes de l'ensenyament per al pròxim 9 de maig. La jornada es fa per protestar contra les retallades i la reforma educativa del ministre Wert.
Ja han començat les preinscripcions a l'Escola Municipal de Música. El proper curs, el centre consolida bona part de l'oferta formativa. Els interessats poden presentar les sol·licituds fins al proper 26 d'abril. Aquest dimecres comença la preinscripció pel curs vinent a l'Escola Municipal de Música. Es consolida l'oferta de sensibilització musical iniciada l'any passat per a nens i nenes de 4 a 6 anys. En total s'oferiran 60 places, més de la meitat per als de 4 anys. Els 24 alumnes que s'hi van apuntar l'any passat passaran directament a l'ensenyament bàsic. En aquesta categoria d'estudis per a nens i nenes de 7 a 12 anys s'oferiran un total de 181 places. D'aquestes, 135 són d'iniciació, 27 pel primer curs, 25 pel segon, 11 pel tercer i 7 pel quart. Previsiblement, com en anys anteriors, la demanda superarà l'oferta. L'adjudicació de places es resoldrà mitjançant un sorteig. Pels adults i majors de 12 anys s'estableix una altra modalitat d'ensenyament bàsic amb 15 places pel nivell d'iniciació, 5 per primer, 9 per segon, 6 per tercer i 10 per quart. L'Escola de Música ofereix 60 places d'ensenyament avançat, a la que poden optar també adults i majors de 12 anys. S'hi podran estudiar els mòduls de música tradicional, jazz, clàssics i conjunts. Finalment, hi ha 45 places pel primer grau professional, mentre que pels nivells superiors l'oferta estarà en funció de les vacants. La preinscripció a tots els cursos i modalitats es pot fer fins al dia 26. El 9 de maig es publicarà la llista provisional d'admesos i hi haurà un parell de dies per presentar reclamacions. El període de matriculacions serà del 25 de juny al 9 de juliol per la sensibilització musical i pels cursos d'iniciació i del 10 al 17 de juliol per la resta de cursos. L'Ajuntament ha demanat a l'Agència Catalana de l'Aigua la neteja de les rieres de la ciutat. De fet, el consistori ha presentat un requeriment per escrit. La intenció és que es facin unes tasques de manteniment del tot necessàries per garantir la seguretat. Abans de posar un recurs contenciós administratiu, l'Ajuntament presenta un requeriment perquè l'Agència Catalana de l'Aigua faci els treballs pendents de manteniment de les rieres de Terrassa. Concretament a la Riera del Palau i la de les Arenes, en els trams on l'ACA ja va valorar el març del 2012 que hi havia risc d'inundació i, per tant, on determinava actuar de forma prioritària. L'Ajuntament ha rebutjat el cofinançament d'aquestes actuacions, ja que el manteniment i la preservació de les rieres és competència de la Generalitat, tal i com contempla la llei. La normativa també estableix que la conservació de les lleres entra en la planificació hidrològica que es finança amb el cànon de l'aigua que l'agència cobra a empreses i ciutadans. L'ACA va invertir més de 12.000 euros l'octubre del 2012 a la Riera del Palau, d'on correspon en aquestes imatges la darrera actuació de l'agència a la ciutat. Si amb aquest requeriment l'ACA no assumeix el 100% dels costos de les actuacions pendents, l'Ajuntament presentarà un recurs contenciós administratiu. Els treballs contemplen l'aclarida d'arbres i vegetació en el punt on hi ha més acumulació. L'Ajuntament també reclama la reparació de talussos i la retirada de vegetació en el tram final del torrent de Vallparadís i actuacions puntuals a la Riera de Gaià, al torrent de la Grípia i al torrent Mitger. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 42 anys com a presumpte autor de 6 robatoris amb violència i intimidació a establiments comercials a Terrassa. El detingut ha ingressat a presó per ordre judicial. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 42 anys com a presumpte autor de 6 robatoris amb violència i intimidació a establiments comercials a Terrassa. Els fets es remunten a mitjans del mes de març, quan va tenir lloc un atracament a una benzinera de la ciutat. Dos homes amb la cara tapada van intimidar amb un ganivet el treballador de l'establiment per sostreure la recaptació. Dies més tard es van produir nous atracaments a diversos establiments comercials propers a la zona del primer robatori. En aquests casos, tots ells comesos per un sol home que sempre utilitzava un ganivet per intimidar les víctimes. Arran d'aquests fets, els Mossos d'Esquadra van muntar un dispositiu especial amb agents de paisà que van permetre detenir el presumpte autor dels atracaments just després que cometés un nou robatori a una benzinera de Terrassa. Els agents van detenir-lo a prop de casa seva, al barri de Vilardell. El detingut ha ingressat a presó per ordre judicial. Barrejar l'alcohol, les drogues i conducció pot acabar en tragèdia. Un missatge que la Fundació Mutual de Conductors fa arribar als més joves. Aquest dimecres ho ha fet a través d'una activitat al Teatre Principal de Terrassa. Una sessió amb discjòquei serveix per donar la benvinguda, la música ben alta i els ànims també. Així comença el Road Show de la Fundació Mutual de Conductors, un espectacle adreçat als adolescents que pretén crear consciència sobre els riscos i les conseqüències de conduir sota els efectes de l'alcohol i les drogues.
Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i la Policia Municipal, aquesta fundació privada endinsa els joves en el simulacre d'una nit de festa i d'un accident de trànsit representat pels mateixos protagonistes. Dalt de l'escenari, explicant la seva experiència als afectats, als familiars i als professionals, des d'agents de policia i bombers fins al personal mèdic. Aquest dimarts, 1.200 nois i noies de 15 a 18 anys de diversos centres educatius han participat en l'activitat que s'ha fet al teatre principal. Ja fa 7 anys que la Fundació Mutual de Conductors la porta a terme. Estan a les portes de treure el carnet de conduir, n'hi ha que ja han començat a portar moto i considerem molt necessari doncs, remarcar-los aquests perills que té la consumició d'alcohol i drogues. Tenen una edat que han de prendre decisions i la presa de decisió d'uns segons pot canviar la vida, no només la pròpia, sinó de les persones que, de les famílies, dels amics, de les persones que ens estimem, aquests adolescents. Segons dades del Servei Català de Trànsit, el 2012 s'ha reduït el nombre de morts a la franja de joves entre 15 i 24 anys, però han augmentat els ferits greus. El descens de la utilització del casc i cinturó entre els morts i ferits es perfila com una de les causes. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals continuen acollint el seu curs de cultura política. Aquest dimecres a les 7 de la tarda ha tingut lloc una nova sessió. En aquesta ocasió, el tema que s'ha tractat ha estat la democràcia participativa. L'acte ha comptat amb l'assistència de David Fernández, llicenciat en Ciències Polítiques, periodista i diputat al Parlament en representació de la CUP, i també d'Ismael Blanco, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. La propera sessió d'aquest curs de cultura política es farà el pròxim dimarts 16. El professor de la Universitat de Barcelona, Ramon Franquesa, analitzarà si la democràcia és compatible amb el capitalisme. Terrassa no tindrà centres de tecnificació de rugbi ni de corfbol. Dos equipaments que estava previst construir a la ciutat. La Generalitat ha anunciat que no té prou recursos per a aquesta inversió. Terrassa s'ha quedat sense dos equipaments bàsics en el creixement de la infraestructura esportiva de la ciutat. No es construiran els centres de tecnificació de rugbi i de corfbol després que el Consell Català de l'Esport hagi decidit no fer front a les subvencions previstes. La notícia, previsible en el context actual de retallades pressupostàries que està aplicant el Consell, ha caigut com un gerro d'aigua freda a l'Ajuntament. El consistori ja feia temps que havia cedit els terrenys i s'havia compromès amb les federacions corresponents per la futura sostenibilitat d'aquests equipaments. La ciutat perd unes inversions de 3.300.000 euros que eren importants a nivell esportiu però també a nivell econòmic. I a més, a nivell de centre de tecnificació però també en un model de no construccions faraòniques com han fet altres ajuntaments, sinó un ajuntament que han optat per una política de proximitat, d'afavorir l'esport de base més que un esport a nivell molt mediàtic i que després doncs, acaba portant poca cosa a la ciutadania. El centre de tecnificació de rugbi, que tenia un cost d'1,5 milió d'euros, ja tenia el permís d'obres. S'havia de construir al barri de les Fonts, en els terrenys coneguts com el Ranxo. Gestionat per la Federació Catalana, constava d'un camp de gespa artificial, un edifici de serveis i vestuaris que havia de beneficiar, entre d'altres, els Carboners de Terrassa i la Unió Esportiva les Fonts. El de Corfbol, ubicat al costat del pavelló de Can Jofresa, estava pressupostat en 1,8 milions d'euros. S'havia de construir en la pista poliesportiva i estava destinat a promocionar aquest esport tan arrelat a la ciutat, però també pensat per a altres activitats esportives. Aquesta, però, no ha estat l'única mala notícia, ja que també s'ha sabut que no es construirà de moment el pavelló poliesportiu del districte 2. Aquest equipament, pressupostat en prop de 2 milions d'euros, estava finançat a parts iguals pel Departament d'Ensenyament, el Consell Català de l'Esport i l'Ajuntament. El pavelló havia de donar servei als alumnes de l'Institut Montperdut, però també a d'altres entitats de la ciutat fora de l'horari lectiu. I en hoquei patins, empat a 0 de l'esfèric davant el Bigues i Riells, un punt però que permet a les terrassenques col·locar-se en vuitena posició. Un partit on les noies de Guillem Pérez van poder marcar en tres penals que van desaprofitar. L'esfèric no va poder sumar una nova victòria a la vintena jornada de l'hoquei Lliga Femenina i tan sols va poder empatar 0 a casa davant el Bigues i Riells. El punt aconseguit, però, permet a les agarenques escalar fins a la vuitena posició amb 27 punts. El resultat va ser un clar exemple del profund coneixement que tots dos equips tenen del joc del seu rival.
El conjunt de Guillem Pérez, però, no va saber aprofitar les opcions que va tenir per marcar, entre elles tres penals, una falta directa i una superioritat numèrica a la pista durant dos minuts. Al descans no es movia el marcador. A la represa, l'esfèric ho va continuar intentant, però va baixar la intensitat del seu joc. Les visitants ho van aprofitar per posar setge a la porteria local en els últims minuts, però l'actuació de Noelia de la Penya va evitar el gol del Vigues. Les terrassenques, amb un partit pendent encara per disputar amb l'Igualada, tornaran a jugar a casa el proper dissabte, rebran la visita del penúltim, el Borbolla Gallec. I en bàsquet masculí, victòries dels tres equips terrassencs a la primera catalana. Només queden 5 jornades per acabar la fase regular i tots tres lluitaran per optar a la promoció d'ascens. Queden 5 jornades per acabar la fase regular a la primera catalana masculina de bàsquet, on els tres equips terrassencs es jugaran les seves opcions d'ascens a la Copa Catalunya. Després de dues derrotes seguides, el Club Natació Terrassa es va retrobar amb la victòria superant per 64-44 el Molins. Abans del partit es va guardar un respectuós minut de silenci per la mort de Marc Chesa, exjugador del club. El conjunt de Vicente Gómez va tornar a recuperar el seu millor joc davant d'uns dels rivals de la part baixa de la taula. Sòlids en defensa i amb un Jordi Estelleros molt inspirat en atac, els agarencs van controlar el partit de principi a fi. Al descans ja guanyaven de 18 punts, 35-17, una diferència que van saber gestionar en el segon temps. Segon a la classificació, el Natació visitarà dissabte el Casal de Sant Pere en el derbi terrassenc de la jornada. Els de Xavi Camacho, tercers, estan intractables. A Valls van guanyar per 58-80 i van sumar l'onzena victòria en els últims 12 partits. També va aconseguir el triomf l'Esfèric, que va derrotar a domicili el Vilaseca per 63-67. El conjunt de Manel Blanco, quart, rep dissabte la visita del Samà Vilanova. I en categoria femenina, la Joventut Esportiva de Terrassa està a una sola victòria d'assegurar-se de forma matemàtica la permanència a la Copa Catalunya, després de guanyar l'Olesa per 55-84. També va aconseguir un triomf important al Sènior B de la JET, en vèncer el Cerdanyola B per 48-43 a Can Jofresa. A falta de 6 jornades per acabar la fase regular a la primera catalana, l'equip que dirigeix Germán Simón escala fins a la novena posició i deixa els llocs de promoció de descens a dues derrotes. Pitjor li van anar les coses al Natació Instituts Odontològics, que va perdre per 59-41 a la pista del TGN Bàsquet. I es complica l'accés a la fase final per pujar a la Copa Catalunya. A Connotació Terrassa estrena una nova sala de spinning. El club ha renovat l'anterior fent-la més gran, lluminosa i tecnològica. Va ser una de les peticions més demanades pels socis a la darrera enquesta de satisfacció. Els socis del Club Natació Terrassa i aficionats a l'spinning estan d'enhorabona. Des d'aquesta setmana, l'entitat egarenca compta amb una nova sala de ciclisme indoor que dobla la capacitat de l'anterior. El president Rafael Clarés i el director general Joan Selma han estat els encarregats d'inaugurar aquest espai renovat, molt més ampli i lluminós. La millora era una petició expressa dels socis, segons va detectar el club en l'última enquesta de satisfacció. La Natació ha volgut potenciar aquest servei utilitzat per centenars de socis al llarg de la setmana. Durant els 7 dies s'imparteixen fins a 32 classes només a les instal·lacions de l'àrea olímpica. De moment, la nova sala manté la quarantena de bicicletes, tot i que la voluntat del club és afegir-ne més en un futur. La novetat és que s'ha equipat amb dues pantalles de 2,5 metres i dos projectors que compten amb un novedós programa d'entrenament virtual. Així doncs, els aficionats a l'spinning poden seguir recorreguts reals, com ara pujar a ports mítics del Tour de França com l'Alpe d'Huez o veure gràfics amb el perfil que es cobrirà durant la classe, tot detallant en quin punt està en cada moment. La tecnologia incorporada permetrà també programar classes virtuals sense professor, aplicació que incrementarà l'oferta d'aquesta activitat. Amb motiu de la posada en marxa de l'espai, del 15 al 21 d'abril se celebrarà la Setmana del Ciclisme Indoor, durant la qual es duran a terme 8 sessions màster amb la participació de 2 o 3 instructors. La cultura Ibers s'instal·la a la Biblioteca Central de Terrassa. Es crea un fons documental sobre aquesta civilització del segle VI abans de Crist, força desconeguda per a la ciutadania. A més, es podrà aprofundir en la cultura dels Ibers a través d'un curs gratuït i obert a tothom.
La cultura Íber es fa un lloc a la Biblioteca Central de Terrassa amb la incorporació d'un fons documental format per una cinquantena de llibres dedicats a aquesta civilització del segle VI abans de Crist. Així, la BST es converteix en l'única biblioteca pública no universitària de Catalunya amb un fons dedicat a un poble del qual n'hi ha nombrosos vestigis i encara no tota la informació. L'Institut d'Estudis Ibers de Terrassa i l'Ajuntament han signat aquest dimarts a la tarda un conveni que permet col·laborar en la difusió de la cultura i la llengua Iber. I el que intentem, ja ho saps, és donar a conèixer la llengua Iber i la cultura, que és la gran desconeguda, jo diria, de la nostra història antiga, però que hi és, que és important i que està en el substracte del nostre ser com a país. Amb la creació d'un fons especialitzat, i com deia la seva presidenta, únic, no? Doncs també serveixi per un costat per mostrar-lo a la societat, que desperti l'interès per aquesta temàtica, però també fer a vegades allò que la biblioteca també fa i que no estem acostumats a que es faci, no solament a donar el llibre, sinó també rebre'l, és a dir, fer una crida també. A partir de l'octubre i fins al maig, l'Institut d'Estudis Ibers organitzarà la 14a edició d'un curs gratuït i obert a tothom, que cada mes farà un recorregut per la ceràmica, la música, el dret o la filosofia Iber. Els Ibers van ser una civilització repartida per pobles que s'estenien des del Loira fins a Cadis, abarcant gran part de la costa mediterrània occidental. Una de les restes Ibers més importants de la Mediterrània es troben a Ullastret, Girona. Les Macedònia actuaran diumenge al Centre Cultural, però aquest dimecres el grup de pop juvenil ha visitat l'Escola Pia. Allà, les 5 components d'aquest conjunt musical han contestat les preguntes fetes pels alumnes del centre. Són la Sara, la Maria, la Carlota, la Paula i la Irene, o més ben dit, la mandarina, la llimona, la pinya, la maduixa i el kiwi. Són les Macedònia, el grup de pop juvenil creat l'any 2001 i que cada 5 anys canvia les components que hi donen la veu. Les Macedònia actuaran diumenge al Centre Cultural, on presentaran el disc Desperta. Aquest dimarts, però, els alumnes de 6è de primària de l'Escola Pia han tingut l'oportunitat de preguntar-los allò que volien saber del grup juvenil a l'estil d'una roda de premsa. Quan estudien, si toquen algun instrument, quina vida familiar porten, quines són les cançons del grup que prefereixen o cada quan assagen, són algunes de les inquietuds que han tingut els nens i nenes. Estudiar i tenir un grup és difícil. Com us heu adaptat a aquesta nova vida? Jo tinc ja com un horari fet, tinc estudiar, després si sobre temps Macedònia i després o agafo la guitarra o alguna cosa, però sempre el principal és estudiar. S'organitza moltíssim perquè clar, tens Macedònia i potser 5 exàmens en una setmana i bueno, costa. Que algú com tu pot canviar el món. Després d'una hora de preguntes, les Macedònia s'han atrevit a cantar a capella Desperta, una de les cançons de l'últim disc que cantaran diumenge al Centre Cultural. Aquesta és la tercera generació del grup, sorgida d'un càsting fa 2 anys amb la participació de 700 noies. Totes 5 ara tenen entre 13 i 15 anys, si estaran fins al 2017, quan s'esculli una nova fornada de Macedònies. L'obra de Miquel Mas torna a Terrassa després de 5 anys. La Galeria Punt d'Art del carrer Volta presenta l'obra d'aquest artista nascut a Rubí amb una exposició titulada Natures imaginàries. Una mostra que recull diferents tipus de bodegons de formes molt diverses, però amb un mateix estil. Marxem amb imatges d'aquesta exposició que poden visitar fins al 3 de maig. Més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i al Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.